Soc l'Eva Novoa, investigadora i CREA i cap de grup d'epitranscriptòmica i dinàmica de l'ARN al Centre de Regulació Genòmica. En el nostre laboratori estudiem l'epitranscriptoma. És la paraula que utilitzem per a referir-nos al conjunt de modificacions d'ARN. Per estudiar les modificacions d'ARN utilitzem una tècnica que es diu nanopore sequencing. Aquesta tecnologia ens permet estudiar directament els RNs natius, de manera que no només detectem quines molècules són, sinó on estan les modificacions d'ARN. Ara podem mesurar els ARNs de manera quantitativa i molt fàcil i per un cost molt raonable, i així poder començar a mirar, per exemple, com aquestes modificacions estan desregulades en diferents condicions, com per exemple el càncer. I creiem que aquesta tècnica és molt prometedora per poder, per exemple, fer un diagnòstic de càncer en estadis temprans. Jo al principi no tenia clar dedicar-me a la ciència, en part perquè, degut a que el meu pare era científic, sabia que era una carrera molt demandant, però realment m'apassiona la ciència i és una que m'agrada moltíssim i, per tant, com diuen, no ho tinc a l'ADN, sinó de fet està al meu ARN. Com ens agrada dir, sequencing is believing, que vol dir que el que pots seqüenciar és el que et pots creure.